Brutal la banyota que acaben de fer aquí en aquest poble. A veure si sabeu on soc. Sempre que vinc a aquest poble me'n recordo d'una clienta que vaig tenir fa molts anys, del torn d'ofici, quan començava. Era un tema d'una herència, l'havien fet hereva i el seu germà també era hereu. Però a l'herència no hi havia res, no hi havia absolutament res perquè la mare, que és la que havia mort, li havia donat tot en vida al germà. Llavors el que van fer va ser una estratègia molt astuta, que és reclamar la quarta falsídia. Llavors, reclamant la quarta falsídia, que és el dret a una quarta part, vam amenaçar amb reduir les donacions que havien fet en el germà i la mare i llavors intentar cobrar aquesta quarta part de l'herència. Llavors vam tenir la sort, o la desgràcia, depèn de com tu miris, que va tocar amb un advocat, a l'altra part era un advocat molt bo de Figueres, bueno, encara treballa i és molt bo, i com que sabia del tema, doncs no va tenir més remei que reconèixer que sí, que la meva clienta tenia dret a reduir les donacions que havia rebut el germà i que per tant tenia dret a aquesta quarta falsídia. I al final vam arribar a un acord i ho vam poder solucionar. La llàstima és que a l'herència tampoc hi havia molta cosa, tampoc hi havia tantes donacions, és un edificiot malparit i tampoc era molta pasta. Però almenys la meva clienta va poder sortir de pobresa.